La portaveu del govern, Joana Barceló, ha dit que la sospita de compra de vots a immigrants per part d'Unió Mallorquina a les passades eleccions no pot posar en dubte la legitimitat de l'executiu. Barceló ha convidat el president d'UEMA a parlar només del seu partit i ho ha fet en resposta a les declaracions de Josep Malià, qui va anunciar que tots els partits duen a terme pràctiques clientelars. Amb absolut d'acord, absolutament d'acord. Vull dir, creiem que Unió Mallorquina ha de parlar en nom d'Unió Mallorquina. Punt. Veig que el concepte està legitimat per allà dels altres partits.